Festes de Terrassa patrocina els actes tradicionals i de cultura popular. Doncs aquí estem al Raval de Montserrat. En aquests moments acaba d'arribar el seguici que ha sortit del Sant Esperit, ha recorregut la plaça Vella, ha passat pel carrer Gavatxons i ha arribat aquí a la plaça de l'Ajuntament, on les autoritats ja han pujat al balcó, han arribat tots els elements de cultura popular i les tres colles castelleres que a partir d'ara participaran en aquesta jornada habitual de festa major. Doncs en aquests moments els Minyons sembla que són els que obren plaça i els que estan fins ara han estat muntant el... Al peu del que seria el primer castell, el 4-9 en folre. Així, més o menys, Màrius Boada porta el programa que havia previst. Seria el primer de la temporada. Enguany ja han fet el 3-9 amb un parell d'ocasions. Recordem que el primer que van fer va ser a Barcelona, motiu de l'aniversari dels castellers de Barcelona, a la plaça Sant Jaume. I el passat dia 8 de juny, i recordo la data perquè serà històrica, els Minyons de Terrassa van fer el 3-9 en folre a Valls. És el primer cop en 200 anys d'història del món casteller que una colla forastera feia un castell de nou a Valls. Això té una significació especial, evident, per ells. Això va ser fa 4 dies. El 8 de juny, el 8 de juny. En 200 anys d'història, mai cap colla havia fet un castell de nou a Valls que no fos local. El que no hem vist és si muntaven l'agulla en aquest castell. No, en principi no. O sigui, en principi és el 4-9 en folre. Exacte, el 4-9 en folre, el 4-9 en l'agulla. Perquè també hi havia previst, o estàvem assajant el 4-9 amb agulla, amb el Pilar. Aquí, en tot cas, si n'és l'agulla al mig, ja veuríem que a l'interior d'aquest 4 hi haurien unes mans que miren cap al mig, amb Màrius Boada, aquí al cap de colla. Exacte. Hi haurien unes mans que mirarien cap al mig per aguantar el pilaner, el terç que tindria anar dins. Com podem veure a les imatges, no hi són aquestes agulles. Per tant, és el 4-9 en folre, anomenat també col·loquialment el 4-9. Ens referirem ahir com a 4-9. Sí, però quan és 4-9, net es diu net, no? O sense folre. O sense net. Folre. És el primer que proven aquest any, per tant, haurem d'estar alerta de veure si el saben quadrar prou bé i si a la primera de canvis l'arrien amunt. Estan ara agafant mides encara de terços i quarts. Si pugen els quins, sonaran les gralles i, per tant, serà un bon intent. Estan mirant, no, tiren avall. Doncs tiren avall, no ho han vist clar. És complicat de lligar el 4, tot i que tècnicament la defensa del castell permet doncs més joc que el 3, que és més d'equilibri, costa més de quadrar el peu i ja ho han vist, en la primera ocasió que han tingut doncs han muntat el peu, el desmunten i, per tant, hauran de tornar a prendre mides. De fet, ahir, ara no sé si érem, no recordo si érem la torre de 8 o amb el 5 de 8, que van desmuntar el peu, van començar a fer-lo, però bueno, no el van veure segur. Va ser l'únic entrebanc, per dir-ho d'alguna manera, o l'única cosa que va passar, que van haver de desmuntar-lo. Doncs molt bé, veiem el segon, no intent, no. Segon peu. Sí, el segon peu. D'aquest 4-9 en folre. Una de les estrenes, sí, una de les estrenes que preparen Minyons per avui. Encara tenim l'esperança de poder veure el 2-9. Si no, tindrem aquest castell com a estrena. Ja diríem que és un gran què, no? Gaudim d'aquest castell que, com veuen, comporta una gran dificultat ja només de muntar el peu. El Màrius que es torna a mirar. Que s'ho mira bé. Si fixeu, parla amb la gent del castell i està dient, va, està bé? Diu, endavant, doncs vinga, ara sonaran les gralles. Anem plano més maco. Ara sí, ara és intent. Sí, sí, intent d'aquest 4-9 en folre dels Minyons de Terrassa obrint la diada de festa major. Fa 20 anys va ser el gran castell de la jornada. Esperem que avui sigui el més petit, si pot ser, dels Minyons de Terrassa. Ja ho veurem, però de moment disfrutem d'aquest castell que fa bona pinta. Els que acaben ara de pujar al castell i arribar a la seva posició en els 15, aquí quedarà els 15, pugen els sisens darrere, col·locant-se ara els sisens, tindrem el tronc del castell a dalt, i hi ha el pom de dalt remuntant el castell. Ara tenim el tronc, podem veure que està un pèl estret de dalt, els sisens, potser més estrets que els terços, però vaja, té una mida bona perquè es puguin col·locar els dosos que ara arriben, aquests dos que arriben a dalt són els dosos. I l'enxaneta. Aviam, la mida sembla bona. Sembla ferm, el castell. Comença a funcionar. Sí, sí, està molt bé. Comença a
posa bé, no es belluga gaire. De fet, la gent aplaudeix ja. Precipitadament. Abans de que l'assecador no estava ni posat, ara arriba l'enxaneta. Ara aquest és el moment d'anar a aplaudir. Ara és quan s'ha d'aplaudir. Molt bé, sí, sí. Carregat. 4 de 9 en folre, carregat pels Minyons de Terrassa. La primera ronda aquí al Raval de Montserrat en aquesta diada castellera de la Festa Major 2013. Paradet, han sabut mantenir les mides en tot moment, potser ha quedat un pèl tancadet de dalt, però val a dir que des de l'inici fins ara les mides han sigut les mateixes. No han de tenir cap problema per descarregar-lo. Sí, sí, maco, maco aquest 4, que desitgem que en breu li puguin posar el pilar 7 al mig i puguin fer el 4 de 9 amb l'agulla. Bona arrencada a dia de la Festa Major. Els Minyons de Terrassa en què 4 de 9 en folre, carregat i descarregat. El primer de la temporada dels de la camisa malva. Bueno, això ens obre una expectativa. Aviam si s'animen i valents, eh? I poden anar més, eh? I el 2 de 9. Tu vols veure la Torre de 9. I ells també, ben segur. Ara està clar que l'estratègia és millor que ningú saben si avui toca o no toca fer-ho, eh? Tenen una temporada interessant i molt llarga. Recordem que van a Sant Fèlix i també van als Santes de Mataró, per tant... Però això podríem parlar d'estratègia de colla, perquè a Festa Major també els hi agrada, primer això, els hi agrada fer una bona actuació evidentment. I quedar bé davant de la seva ciutat. Clar. En aquests moments és el torn dels castellers que comencen a fer a muntar el peu del 4 de 8. Si de 8. Vés el 4 de 9... Abans explicàvem que fa 20 anys va ser el primer castell de nou en aquesta diada d'avui, fa 20 anys, de Minyons de Terrassa per Festa Major. Avui ja l'han fet. Doncs recuperant aquella Festa Major del 93, els castellers de Terrassa també van fer el seu primer 4-8 per Festa Major. Aquí tenen el 4-8. O sigui, aquesta primera ronda podríem dir una miqueta commemorativa dels 20 anys. I a la segona ronda esperem veure més emocions amb aquests castellers de Terrassa que buscaran el 3-8. De moment el 4-8, que n'hem fet una aquest any, per tant no ens podem refiar tampoc, eh? 20 anys, deixem-ho repetir, que van començar a forjar la seva pròpia història. Sí, sí. Evidentment, per Festa Major, amb altres diades, havien aconseguit altres reptes. La temporada, com no pot ser d'altra manera, va increixendo i és normal que el novembre acabin les colles fent millor actuació que avui. El juliol, per molt que sigui Festa Major. Aquí veiem el cap de colla, l'Emili Cortés. Sí, que dona per bo que 4-8. Exacte, i sonen les gralles, això vol dir que tira amunt. Els quarts que ja pugen, quins damunt de la pinya, igual que la resta del punt de dalt. Per tant, aquest 4-8 blau turquesa, que arrenca la seva diada de Castellers de Terrassa avui per Festa Major. Segons terços i quarts, duent a la mateixa mida. Puja bé. Sí, sí, vam arrodonir el castell. Tota la sort pels castellers de Terrassa. Les quintes. Noies totes en aquest pis. Cada cop més habitual amb les colles castelleres que gairebé els pisos superiors siguin íntegrament fèmines. Aquest 4 de 8, com molt bé has dit tu abans, ja l'han fet una vegada, el van fer a la plaça Sant Jaume. Sí, sí. I hi ha hagut un segon intent també a Barcelona, però va ser un intent... Desmuntat. Desmuntat. Avui fa la pinta del podran descarregar. La pinta que el podrem veure, eh? Sí, sí. En plet, potser un palet, però vaja. Bé, bé, el tenen ben apamat. I la canalla més decidida, eh? Molt decidida. Sí, està posant bé. Sí, sí. L'enxaneta, mira, avall, això em fa una por, perquè quan veuen l'alçada que estan, no, que no es desdiguin. Més per sentir algun ordre, eh? Carregaran doncs bé el 4-8, eh? Molt bé, 4 de 8 carregat dels castellers de Terrassa en la primera ronda. Important l'operat que està aquest castell, eh? Potser Bascom. un palet estiradet, separat, però vaja, està paradíssim, eh? Aquest 4-8, molt bé. El descarregaran perfectament, sí, sí. Jo penso. I demostrant, sobretot, la corda que tenen. O sigui, estem veient que no hi ha símptomes de fatiga, de tremolir. Exacte, del castell. De correm, correm. No, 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 exacte. La poden fer amb tranquil·litat, eh? Sí, sí. Ni de nervis de ser el primer, vaja, molt bé. Això suposo que els anirà bé també pel 3 de 8, no? Clar, els clar. Si més no, els hi donarà confiança per tornar a fer aquest 3 de 8. Tenim en compte que, per exemple, l'any passat el 4-8 ho van desmuntar dos cops per Festa Major, no ho van fer. O sigui, avui estan ja fent una millor Festa Major que no el de l'any passat. Escoltin la plaça. Aplaudiment per el 4-8 dels castellers de Terrassa. Com premia els castellers de Terrassa aquest 4-8 que acaben de
plantar el Raval de Montserrat. Contents però concentrats per després, eh? Si veieu, sí que ho celebren, però no hi ha... No grans emocions, no? Després, aquí ara hi ha algun baix que vota. Serà amb la segona ronda, si van el 3 de 8, sí que podem viure un d'aquests moments importants. Amb el 3 de 8 estaria molt bé. Bueno, ja ho hem dit, recorda que fa 12 anys que no el fan. Estaria molt bé poder-lo veure. I ara les imatges es desvetllaran aquest primer castell dels castellers de Sants. Poden veure ja a la dreta les imatges amb la camisa de color gris, que és un 5 i serà el 5 de 8. 5 de 8 que enguany han fet en 3 ocasions. La temporada dels de Sants està sent tan bona respecte a l'any passat que, per exemple, el 5 de 8 que han fet 3 cops aquest any, l'any passat encara no l'havien fet cap cop en aquesta data. Tampoc l'any passat havien fet el 2 de 8 i aquest any ja n'han fet 4. L'any passat tampoc havien fet el 7 de 8 i aquest any ja n'han fet 2. I l'any passat no havien fet el Pilar 6 i aquest any ja l'han fet. Per tant, estem veient que els de Sants arriben, van molt avançats. Van molt avançats, arriben en bon moment. Sí, sí. La catedral dels castells, li diuen el 5 de 8. Doncs aquí la tenen. Ahir la van estrenar els Minyons i avui la miraran de fer una altra vegada aquesta temporada els castellers de Sants. Pugen els terços del 3, una estructura doble. Això serien els fonaments de la catedral, com deia. Exacte. Hi ha una estructura de 3 a la dreta i una estructura de 2 a l'esquerra que es subjecta amb una de les rengles, un dels pilars d'aquest 3. Ara veiem la imatge des de l'altre angle. Invertit, ens queda el 3 a l'esquerra i aquest 2, aquesta torre agafada a la dreta, afegida. Aquest és el que dèiem, que ahir els Minyons els hi va quedar tan bé, o que jo vaig veure tan bé a la plaça Vella. Sí, sí. És un castell molt maco, que intervé molta gent, que això són dues estructures, i que si el fan bé és molt maco de veure, tant de pujada com la desmunta, com quan el desmunten. No? Són engralles, això vol dir que tira endavant sí, sí. aquest 5 de 8. Primer es anirà muntant el 3 i després la torre, la banda del 2, es subjecta d'aquesta rengla compartida i, per tant, primer s'ha de muntar una banda perquè els altres, quan arriben, trobin el punt de recolzament. A veure com arriben ja... Amb tot no hi pot haver-hi massa diferència, no? No, no. És una cosa molt mil·limetrada, Si es fixen, entren ara primer aquests 3 quins de la dreta i quan estiguin posats drets els de la dreta, acabaran els de la torre col·locant-se. Primer els de la dreta, ara es fiquen drets els de la banda del 2. Ja tenim el tronc del castell i ara les dues parelles de dosos, perquè tenim dos ponts de dalt aquí i, per tant, hi haurà 4 dosos, 2 aixecadors i una enxaneta. Que passarà per les dos, pels dos, l'enxaneta que coronarà els dos castells. Passarà primer per un i després per l'altre. Primer per la banda del 3, després per la banda del 2, dues aletes, a la segona és serà el que validarà el castell. Molt ferm, també, aquest 5 de 8 dels castellers de Sants. Algun casteller al pis de quarts que treballa més amb una cama que una altra. Ho veiem aquí, el que ens queda d'esquena. Està treballant més amb el peu dret que amb l'esquerra. Però vaja, bé, bé. Ja s'ha posat els aixecadors, els dos. On passa en via, eh? Ara l'enxaneta, corona un. Aquest canvi de peu és complicat. El resol bé l'enxaneta. Carrega el 5. I 5 de 8 carregat. Pels castellers de Sants en aquesta primera ronda de la diada de Festa Major. Els ha quedat un peu més separat de dalt, com poden veure els segons, els dos segons de la torre, els de l'esquerra, estan un peu més entredets, en canvi a dalt estan un peu més separats, però han sabut resoldre la mar de bé i podran també completar aquest cinturó. Estan descarregant sense cap dificultat. Aparent. Després els que fugen segur que n'han tingut molt de... Ha de ser gens fàcil fer-ho. El Pau comprovint el cap de colla, que no puja en aquest castell, però que en aquest cas sí que ho veurem pujant, Com també amb l'Emili Cortés de Castellers de Terrassa, també amb algun castell ho veurem pujar. Aquí veiem el cap de colla, que amb el 5 de 8 no puja, però després segurament ho veurem pujant, si fan el 2 de 8, per exemple, ho veurem a terços. I això que coneixes les colles des de dins, com es fa sent cap de colla i alhora participar en un castell? És com complicat, no? També haver de dirigir des de dins. Complicat i, al meu parer, anticasteller. Contraproduent, podríem dir, No, anti no, contraproduent. Perquè jo crec que la millor visió per al cap de colla és l'extern, En el cas dels Minyons no l'estrenen avui, ja ho han fet, com dèiem, en dues ocasions. Em quedo molt especialment, de veritat, aquesta data... és de molt d'orgull per als Minyons,
haver fet el primer castell de nou realitzat a Valls per una colla forastera. I no està el mèrit potser tant del castell, sinó de que convidin a fer-lo. A Valls no hi ha masses colles convidades al llarg seus, de l'any. No? I tan sols els anys que cauen amunt fan les festes decenals i van totes les colles del món casteller, però el nivell dels castells està acotat a una alçada. Poder anar a la diada que van anar del pati l'altre dia a fer un 3 de 9, vaja, és un orgull de totes, de totes. Deia el Màrius Guada que era un dels moments que recordaria la història de la colla. Espera. I està dient un home que ha fet el 3 de 10, el 4 de 9 sense folre. Ja l'han posat o no? Bé, doncs vinga, anem per el 3 de 9, el que podria ser millor castell de la jornada. Aquest 3 de 9 amb folre, que ara estan acabant de quadrar, pugen el que són els quarts del castell, els quins, sonen les gralles, donen per bo. Castell amunt. Amb la pujada de quins són a les gralles, els sisens encara damunt de la pinya, del folre. Col·loquen els quins. El Màrius està dient amb la gesticulació, està que molt va bé, maco, està de mides, deia està perfecte, realment l'han agafat molt bé. Aviam ara quan es col·loquin els sisens, veurem tot el tronc i veurem si realment està rodonet des de terços fins a sisens. De fet, pugen molt bé, pugen tots alhora. Sí, sí, sense grans estrabades. Avui, paradíssim. Paradíssim. Vale, tota l'estona. Va, obre una mica, pal. Va, obre. Entren ja els dosos del castell. Tots just han arribat a l'enxaneta, des del folre cap amunt. S'estarà un pèl llarguet. L'execució també està sent un pèl lenta, però deuen tenir corda per fer-lo bé. Sí, però puja bé. A poc, Edna. De fet, l'aixecador ja hi és, està entrant. I l'enxaneta la tenen allà als peus. Un lleuger tremolí a punt de carregar el castell d'aquest 3 de 9, però el tenen a l'abast. L'expectació del Raval, com ja és habitual. Au, va, sí, sí. I coronen el 3 de 9. 3 de 9 que buscaran descarregar. S'ha tancat un palet per al pis de sisens. Ara hi ha un brandeig, un tremolí a la baixada, però si tenen la tranquil·litat i la confiança el descarregaran. Està més paradet abans del 4 de 9, tot i que era el primer, que no pas aquest 3 de 9, que no sé, ha semblat un xic més nerviós. Es va llogar una mica més, però bé, l'estan descarregant sense més dificultat, esperem que no. No, no, hi ha sisens que surten. Quan normalment quan surten els cinquens és quan ja la gent estan més tranquils, no? Aquesta sortida dels sisens ha estat ja clau, mira, i ara ja el tenen. No? Escolteu el Raval. Doncs doblet de nou, el primer que fan aquesta temporada, dos castells de nou en la mateixa diada, encara no els havien fet enguany. Avui ja ho han pogut fer amb el 4 i ara amb el 3 de nou en folre. Veig que no tinguis una sorpresa al tercer. Tant de bo. Jo sóc un gran amant de les sorpreses. En positiu, sempre en positiu. Jo crec que el 2 de nou el tenen per tirar. Ara bé, cal veure la temporada o que els espera per endavant. I si el tenien de deixar reposar una miqueta més, doncs el Màrius, evidentment, en sap molt més que nosaltres i, per tant, ho haurà fet amb molta intel·ligència. Jo vaig veure dimecres l'assaig i aquest 2 de 9 avui podia anar a plaça. Ara bé, també s'ha de dir que amb els gama extra sempre t'esposes, A veure, de moment han fet un 4 i un 3 de 9, són dos grans castells, no s'han cansat massa, no han pujat amb grans, no han tingut grans dificultats, això, aparentment. Això cansat et dic que... Això dius tu, un dia ho mirem a sota i ja ho veuràs. Aparentment no han tingut massa dificultats, sí, i és això, sembla que tothom o molta gent espera que el tercer fos la torre de Folre i Manilles, però clar, és un castell de gran dificultat. A nivell estratègic sol anar de segon castell. Estaríem fent el millor que hem fet mai per Festa Major, Sí, estem parlant d'objectius majúsculs pels castellers de Terrassa, No és gens menor aquest castell que estem a punt de veure. No, és que és una colla que treballa molt els castells, treballa molt els assajos i s'ho treballa per poder oferir actuacions com la que ens estan donant avui per Festa Major. Rafael! Es comença a escalfar el Raval, ja portem una estona aquí. I pica el solet, ara. Ara el sol apreta una mica més, fins ara s'estava molt bé. El sol també és un factor d'aquells que comentem cada any. Hi han hagut festes majors que ha sigut insuportable la calor que feia i tot això, les colles i la gent també ho nota. Aquesta imatge que ara veiem de dos, de tres segons, tres segons de tres de vuit sobre la pinya, ens hauríem de remuntar al 2001 per veure-la.
Aquesta imatge no l'havíem vist des del 2001, al novembre, i per festa major aquesta imatge ens hauríem de remuntar l'any 99. Col·locar segons del 3 de 8 a plaça, eh? Ja et dic que sonin les gralles, eh? Bé, ara esperem. Sí, home, esclar. Esperem, esperem. Assaig han fet aquest castell al 3 de 8 fins a dosos. Això és una garantia important, eh? Fins a dosos. I el 3 de 7 net, que és, vaja, és agafar aquest 3 de 8, posar-lo a terra, sense la pinya i sense que el toqui ningú. Són bones proves. Garantia d'èxit. Bé, és el que havien dit ells, que l'havien assajat i l'havien treballat molt. De moment tiren avall. Sí, sí. Només pujar els terços i han vist que volen no estava ben agafat. És que volen estar-ne segurs. Tornem a tenir els segons del 3 de 8 dels castellers de Terrassa damunt de la pinya. A veure si ho lliguen més bé. Uns castellers de Terrassa que, al igual que els Minyons, han fet una crida durant tota la setmana als assajos, han estat importants i, per cert, en presència de gent d'altres colles. Fa goig anar a veure els assajos de tant castellers com Minyons i veure gent d'altres colles que els van a donar un cop de mà el dia d'assaig, eh? En els assajos, com que no porten la camisa que els identifica, deuen haver-hi infiltrats, no? No, ajuda, i és ben rebut, perquè inclús no sé que castellers de Terrassa no sé què fan, però els Minyons al final agafen i llegeixen en veu alta el llistat de qui ha vingut allà i se'ls aplaudeix per haver vingut. Vull dir que hi ha com un reconeixement explícit d'aquest ajut, eh? Hi ha un reconeixement que els manté la rivalitat, eh? Mira, un moment històric per als castellers de Terrassa, aquest intent de 3 de 8, un castell que fa 12 anys que no assoleixen i que buscaran descarregar-lo en aquesta diada de festa major, molt d'hora en el seu calendari en aquesta temporada. Quarts col·locats, comencen a pujar els quins. Bona mida en aquest 3 de 8. Castell que recordem que seria el 25è en la seva història. Fent història un cop més els de la camisa blau turquesa, avui en aquest 3 de 8. Donen el castell a la seva canalla l'ordre perquè vagin pujant. Hi ha dosos i aixecador, mentre l'enxeren encara tocant de peus damunt de la pinya. La mida és bona. S'aguanta bé, controlen els nervis. Tenen bona mida des de segons fins al pis de quins. Perfectament arrodonit el tronc del castell. L'enxaneta ja l'han arriat també amunt. Entren els dosos amb moltes opcions. Aquest 3 de 8 dels castellers de Terrassa. A la plaça ja es comença a fer silenci. L'expectació és màxima en aquests moments. Remuntada final que entra l'aixecador. Sí, sí, l'enxaneta a punt de remuntar. I l'enxaneta a punt de coronar-lo. 3 de 8 a punt de carregar els castellers de Terrassa. Aquí el tenen, carregat el castell. Sí, 3 de 8, castellers de Terrassa, el Raval de Montserrat. 3 de 8 que ho podran descarregar. Han de tenir paciència, tranquil·litat, perquè el tenen s'està obrint un pèl pel pis de terços. Aviam, la sortida de dosos serà determinant perquè el castell es pugui descarregar. No, aguanten, aguantaran. Enxaneta i aixecador arribant ja a la pinya. Un xic nerviós al pis de terços que s'ha anat aspirant. A terços tremola moltíssim. Dosos ja arribant de peus a la pinya. Celebració a la plaça. Podran sortir. Doncs 12 anys després, els castellers de Terrassa aconsegueixen novament el 3 de 8. 12 anys després. El 25è, la seva història, aconsegueixen descarregar aquest 3 de 8, que l'any 95 ja van descarregar per festa major. Segon cop a la seva història que el descarreguen per festa major. Castellers de Terrassa. 3 de 8, un castell que no descarregaven, recordem, des de l'any 99. Escoltin el Raval. Contents poden estar de ben segur els d'Emili Cortés, els del carrer Pasteur, descarregant aquest 3 de 8, 12 anys després. Felicitats! Ho han aconseguit, ho han aconseguit. Ara sí ho poden celebrar la colla. Sí, sí, realment un moment emotiu per molts integrants de la colla. Segur que hi ha veterans que ja van viure aquell altre 3 de 8, però molts segur que el celebren avui per primer cop i és moment de joia pels de la camisa blava, que avui podran buscar la clàssica de 8, han fet ja el 4 de 8, ara han descarregat el 3 de 8, poden sumar-hi la torre de 7 darrere, actuació en majúscules, aquesta clàssica de 8 per als castellers de Terrassa. Moment històric pels castellers de Terrassa, han fet aquest 3 de 8 en segona ronda aquí al Raval de Montserrat per la festa major. Què deien? Aquests castellers de Sants ara proven aquest 3 de 9, a la ringla de la dreta de terç, ara es queda tapat en la imatge. Per cert, poden veure que canta el castell una dona.
Tampoc no és molt habitual, eh? No és la cap de colla. No, o cap de colla, per això, el cap de colla està dalt. Pujava, com ens has dit. Exacte, està a terços a la dreta, veuran que és un home amb poc cabell al cap. I amb un mocador casteller així a tall de xitxonera, diguéssim, eh? No posant que li cobreix tot el cap. En alguna imatge tindré l'oportunitat de veure. Bé, el 3-9, el primer que proven aquesta temporada els castellers de Sants, una colla que aquí ja l'ha fet 3 cops, però quan l'ha fet era el novembre. Per tant, no tant d'hora. Important, eh? Fer-lo tant d'hora vol dir que ja s'ha assajat molt. Sí, sí. Eh? I doncs que ho porten segur. Sí, sí, si de fet, està pujant. Està molt pujant parat. Magnífic, eh? Molt parat, de veritat. Com, potser com el 4-9 de Minyons, no tant el 3, eh? El 3 de Minyons potser és molt una miqueta més. Aquests, molt segurs, els castells que van fent els de Sants, eh? Ja ara parat el seu sostre, com a colla, d'aquí no han passat mai del 3-9 al fort, eh? Però és que la colla de Sants és el que dèiem, és una colla que ha evolucionat molt bé últimament. Sí, sí, està aconseguint fites que Doncs aquí el tenen. És la sorpresa, potser. A punt de carregar el 3-9 en folre. Atenció, remunta l'enxaneta. El tenen maquíssim, ja el tenen. Eh? Maco. Travessa l'enxaneta, 3-9 en folre. Castellers de Sants. 3-9, magnífic. Vuitena colla que aquest any fa Castells de Nou. 8, mare de Déu. Quina temporada en global, també històrica. Bé, el podran descarregar. Surten els dosos, és que no hi ha cap mena de problema en aquest 3-9 dels castellers de Sants, completant avui una segona ronda també neta, amb tots els objectius aconseguits, eh? Molt bé. Un castell que ja havien anunciat, que és això que dèiem, que era arriscat perquè és molt d'hora de la temporada, però que el porten molt treballat, el porten molt bé, i de fet poden veure vostès mateixos com l'estan descarregant, com si fos un de 7 o un de 8. Doncs aquest 3-9 és el més matiner de la seva història. O sigui, mai havien sigut capaços d'avançar aquestes dates un castell. La setmana que ve tenen la darrera de les diades d'aniversari. Poden veure aquí el cap de colla. És aquest que salta. Aquí, amb el mocador al cap. Amb el mocador, sí. El Pau Comprovint. Home, clar que està content. Home, i tant. Que després pararà el Pilar segons, eh? Aquest 3-9, la setmana que ve el poden acompanyar de més coses. Tenen l'última actuació, estan celebrant els 20 anys de colla, van començar a celebrar fa uns dies ja a la plaça Bonet i Moixí del seu barri, després a la plaça Sant Jaume, i la setmana que ve tenen encara una actuació allà. Atenció, poden portar el 4-9. Ara veiem els Minyons, veiem els Minyons que comencen el 4-8 amb l'agulla, jo diria el seu tercer castell, 4-8 amb l'agulla, aquest 4-8 amb agulla. A veure si podem veure si posen l'agulla. Haurem de veure a l'interior si els del... Si no, el 5 de... No, que és 4. 4-4, sí, sí. 4-8 amb l'agulla, segur. Hi havia l'altra possibilitat del 5 de 8, que de moment sembla que deixen, doncs, aparcat. Diríem que les opcions... En tenien ganes de fer un castell amb agulla. És això que comentàvem abans, els Minyons, que no hi estan gaire basats a fer castells amb agulla, o que fins darrerament, ara... Darrerament no. O que fins ara no... Ara, doncs sí, han assajat i han fet castells amb agulla que portaran ara a plaça, o volen portar a plaça. Tripleta amb el 4 amb el Pilar, després potser Pilar de 7, i estaríem veient els Minyons com assolirien el que seria ara per ara la segona millor actuació de la temporada amb el còmput general de colles, eh? La millor d'ells en particular, però amb el còmput general de colles superant el que van fer les colles de Valls per Sant Joan. Per entendre's, tot té la seva importància. Pot ser més relativa, perquè ja ho sé, que hi ha gent que no li agrada els punts, els rànquings i tot això, però d'alguna manera ho hem de qualificar, el que estan fent els Minyons. I ara podríem dir que estan fent la millor actuació de l'any d'ells, i en el còmput general de colles doncs estaria fent de les millors de la temporada. I puja amunt. Aquest 4 amb el Pilar. Aquest 4 amb el Pilar. Recordem que és un 4 de 8 i a l'interior quedarà Jana, un Pilar de 6. Darrere, després discutirem lo de l'agulla i el Pilar. Depèn de la terminologia. I del de lloc. Fet, el nom genèric habitual és 4 amb l'agulla, però sí que a Valls i determinades colles en diuen amb el Pilar. Amb el Pilar. Però ells en diuen... és més comú amb l'agulla. Ells en diuen amb el Pilar. A mi m'agrada amb agulla. Per gustos colors. Els sisens ja estan arribant gairebé al seu lloc. Quins? I ara, clar, els dosos, que serien els llapis, eh? Són els dosos, un castell de 8. Per tant, va fins aquí de tronc,
Els dos són el sisè pis, l'aixecador el setè i l'enxaneta el vuitè pis. D'aquest 4 a 8 extern, com poden veure, a l'interior es va muntar el pilar de 6. Ja hi ha el terç. I a fora, doncs, el que seria el quinte d'aquest pilar. Aixecador o dos, també. Hi ha qui diu aixecador o dos o el quinte del pilar. L'entrem, L'aixecador del 4 de 8. Aixecador, cassoleta, cassola, acotxador, com es vulgui dir. A la corona. L'enxaneta, aquest 4. Com poden veure, mentrestant, a l'interior del castell... L'estès al pilar, sí. S'està fent el pilar. I ara l'enxaneta tirarà avall i serà l'aixecador... La que corona... ...que esdevindrà enxaneta. Amb el 4, l'enxaneta ha estat un altre crio. I que coronarà el pilar. Sí, sí. I, per tant, tot el castell. Com poden veure, aquest castell s'utilitzen dos nens d'enxaneta. El que ha fet d'enxaneta el 4, i ara l'aixecador del 4 que farà l'enxaneta del pilar. Aquí ho veuen. I ara és aquell moment tan maco i tan màgic en què es despulla el castell i queda el pilar al mig. Algú es preguntarà per què és l'aixecador que s'ha col·locat al pilar, perquè de mides és més petit. Per això va d'aixecador. L'enxaneta ha de passar per sobre i ha de ser més gran de cames. I en canvi per dins del pilar ja va bé que sigui més remenut. Llavors es queda l'aixecador, es queda l'enxaneta del pilar. Exacte. Que són dos pisos menys del 8 que han fet. Ara carreguen aquí el pilar i carreguen el castell. Que aguantin. De fet, ja l'han carregat. A veure si el descarreguen. L'han fet esperar a dalt, una estoneta. Sí, sí. No s'ha fet immediat. Exacte. Han volgut demostrar que el tenen. No, ja serà anar-lo, el pilar. El pilar sé que van carregar a Barcelona fa uns dies. Pateix moltíssim. El pilar sé que van carregar a Barcelona fa uns dies. Potser va caure perquè a l'enxaneta només carregar i ja va voler baixar. Avui l'han deixat quiet allà, quiet. S'ha quedat una estona. Que reposi, que reposi. Molt bé, doncs, tripleta amb 4 amb el pilar dels Minyons de Terrassa. I quedarà per veure la tarda de pilar si fan el pilar 6 o el de 7. El Màrius satisfet, somrient. Com no pot ser d'altra manera? Amb un 3 de 9, 4 de 9 i ara aquest 4 de 8 amb agulla. Amb pilar. Sí, sí. L'Àngel Zarzoso, el segon del pilar. Per què no van a fer aquest any el pilar? Vinga, el 2 de 7. Mira, en Nieto, que per cert era un dels candidats a tenir el cap gros. Ara el veiem aquí a la dreta, d'aquest 2 de 7. Que després potser ho veurem també de terç del pilar de 6, no ho sé. Col·locats ja el que són els terços d'aquest 2 de 7 que tancaria una trilogia bonica avui per als castells de Terrassa aconseguint la clàssica de 8. Notació de 4 de 8, 3 de 8, 2 de 7, se'n diu la clàssica de 8, més el pilar de 6, que jo diria que no ho han fet mai, aquesta actuació en conjunt. Seria el primer cop que l'assoleixen a la seva història. Ens sona les gralles perquè hem pujat els quarts d'aquest 2 de 7, d'aquesta torre de 7. Bé, aquest any l'ha fet en diverses ocasions, per tant, no ha de tenir més problema. En concret, els castells de Terrassa aquest any, doncs mireu, n'han fet ja 5, amb la d'ahir 5. És que això és el que té el fer una arrencada tan espectacular i l'haver aconseguit un castell tan desitjat com el d'abans, que a la tercera ronda ja baixa una mica l'interès, no? Potser... Sí, sí, però mira, ara, per exemple, està tenint problemes a l'aixecador de la dreta. Està relliscant, sembla que no veu clar, no sé, igual l'estrenen, igual és nou aquest crio, i s'ha fet enrere, doncs hauran de desmuntar el 2 de 7. Bueno. De vegades ja passa això, que amb els primers castells t'anarà molt bé, després amb un altre castell, doncs mira, avui provarem aquest crio, que així serà el primer que farà ja de cara a futur, no? I ara, doncs, a dir que no. I es troben amb això, amb què sigui. Suposem, perquè, clar, si he fet abans aquest mateix crio, el 4 de 8 i el 3 de 8, no hi ha estat a temps. Exacte, pel que sigui, no ha pogut pujar. Cap problema. En tot cas, primer... Igual hi havia una camisa. Pilot o pal, primer castell que s'haurà de repetir un altre cop, perquè tots els altres han anat a la primera, han entrat dins. Ara sí, veiem els de Sants. 2 de 8, que també l'han fet diversos cops aquest any. Compleixen el programa que estava previst. Amb el cap de colla a terços. Sí, sí, és el que ens queda de cara. Un 2 de 8 en folre que els castellers de Sants aquest any han fet fins a 4 vegades. Serà el 5è. Domini bo sobre la torre en folre. Dels 3 castells que han fet avui és el menor. D'alguna manera, les 3 colles haurien fet la mateixa estratègia, avui. Començar pels forts. El segon castell ha estat el més important. El primer... tot i que Minyons l'estrenava
sí que hem de dir que a la segona ronda han tirat el castell gran i a la tercera el menor. O sigui, el primer seria la prova de foc, per dir-ho d'alguna manera, o l'assaig general. Com estem? L'assaig general, el segon, el fort, el potent. I el tercer, doncs, per rematar. 5 de 8, 3 de 9 en folre, 2 de 8 en folre per part dels de saps. També tenint en compte que hi ha pilars després importants, també és important que la tercera ronda no sigui molt dura, perquè d'aquí un moment hi haurà un exercici de molta concentració i de molt esforç, el pilar. Per tant, també la tercera ronda, que sigui tranquil·la, ja va bé. Sonaran les gralles d'aquí un moment d'aquest 2 de 8 en folre, 2 de Sants. Amunt va, pugen el que són els 15 de la torre de 8. I darrere els 15 hi ha els dosos, aixecador i enxaneta. Va endavant la torre de 8 dels castellers de Sants. Els grellers dels castellers de Sants, una bona colla. Important, l'acompanyament musical, que no en fem molta referència sempre, però és important perquè els castellers que queden tapats, o els del tronc, tenen la referència, sobretot a l'hora de l'aleta. A part de l'aplaudiment de la plaça. Saben quan arranca el castell, saben quan està a punt d'arribar l'enxaneta, quan corona i quan baixa. Exacte. A través de la música. Sí, és important. Perquè dona aquest punt de dramatisme, també. També. La gralla és un instrument puraner i la melodia del toc de castell és tràgic. Veiem el C, l'aixecador ja. Col·locant-se, sí, l'enxaneta que remunta amb aquesta imatge amb la façana juntament al darrere, preciosa. Que maco. Perfecte, aquest 2 de 8, Aquí el tenen. Molt bé. Torre de 8, castellers de Sants. Primer cop que ve una colla de Barcelona a la Festa Major. Havien vingut de Tarragona, de Valls, de Vilafranca, però és el primer cop que ve una colla de Barcelona. I no ha estat menor, perquè han fet una actuació espectacular, també, amb un 3 de 9, aquesta torre de 8 que acabem de veure ara, i quan han encetat plaça, amb un 5 de 8, la catedral dels castells. Sí. Sí, també han vingut els de Mataró, per ser per Festa Major. Però de la capital, és els primers. Digues. També, no, que també una molt bona actuació dels castellers. Jo diria que de Festa Major, de les colles foranes, de les millors. Castells de Vilafranca, ja ens ho podem imaginar, però quan han vingut les colles de Valls o colles de Tarragona, diria que no han sobrepassat el que avui hem vist. I ens han fet un 3 de 9 d'hora. El més matiner de la seva història, sí. No em sortia matiner. Parlaríem de colleta primerenca. Si fos un fruit, estaríem parlant d'una colleta primerenca. Doncs baixen del 2 de 8. Després veurem el Pau, si fan el pilar. Ho assaboreixen. Sembla que no vulguin, sembla que no vulguin baixar. Bueno, s'ha de cuidar molt. De vegades, la baixada del folre, quan el castell està fet, és esvolotada. És que aquí hi ha gent a sota, encara. Vale que ja està fet el castell, però... Que no et donis un tronc. No, i has de respectar... El cop que et puguis donar... Clar, els has de cuidar, els de sota, doncs o Pau o el cap de colla, si tiren de pilar, ho veurem a segons, també. El terç col·locat del pilar a 6. La quarta darrere l'esquena de l'Àngel, del segon. Donen per bo, sona les gralles, puja el pilar a 6. Dels minyons de Terrassa per tancar aquesta tripleta més pilar final. Aquest any els minyons del pilar a 6 ja l'han sovintejat. I a plaça, perquè assaig també en fan, doncs ja n'han fet 4, amb el que van fer ahir. Ahir ho van fer també a la vigília. Podem veure també en què pilar segurament que l'enxaneta es quedarà bastant segons a dalt col·locada. Habitual amb les colles que no sovintegen el pilar és que l'enxaneta alci la mà i de seguida avall. Veurem com el deixaran dalt i és perquè pensen en coses més grans. Vinga, l'enxaneta arribant ja a l'alçada del quart. Llarg d'execució aquest pilar de 6. Tenen corda per això. Van arribar a fer el pilar 6 i deixar-lo 14 segons assaig, em van comentar l'altre dia. 14 segons dalt. Motxilla, moment delicat, entra, l'enxaneta es ficarà dreta, saludarà i carrega aquest pilar 6 dels minyons de Terrassa. I el tenen. Mira, 2, 3, 4, 5... Li diuen que s'esperi. 6, 7, uns 8 segons. A dalt.
té mèrit per tots els del Pilar i per l'Enxaneta, per la valentia de tenir sang freda d'estar quiet allà 8 segons. El tenen preciós, aquest Pilar. Serà un any pilaner, sens dubte, serà un any pilaner. Eh? Aviam si podem veure el 4... Aquest any se'ns han posat de moda, no?, els pilans. Bé, bueno, de moda, o d'hàbit. Esperem que podem veure el 4-9 amb el Pilar i que podem veure el Pilar de 8 amb Folre Marilles, eh? Abans els castellers de terra s'han carregat el Pilar 6. Avui no l'han pogut descarregar, malauradament. I ara és el torn dels castellers de Sants. Primer han pogut els minyons de Terrassa descarregar el Pilar 6. Els castellers de Terrassa tan sols l'han pogut carregar. Han tingut una dificultat tècnica. Problemes tècnics ens han tallat per uns instants, per uns segons, el que ha estat la connexió des d'aquí al Raval de Montserrat. I ara ja tornem a tenir la imatge en directe dels castellers de Sants a punt d'intentar el seu Pilar 6. Pau Comprovint, al cap de colla, al segon pis. Puja el terç. La setmana passada van descarregar per primer cop a la seva història a Reus. Van fer història carregant i descarregant aquest Pilar de 6. Si tot va bé, al llarg de la temporada, tampoc no seria descartable veure un possible intent de Pilar de 7 dels castellers de Sants, un castell al qual mai hi han optat. Davant, en silenci a la plaça, la quarta a punt de pujar al Pilar de 6. Dona per bo, sona les gralles, intent de Pilar de 6 dels castellers de Sants. Cap de colla munta al segon pis, per tant, canta la noia que ve en les imatges del castell. Dirigint a peu de la pinya, aquest Pilar de 6, aquest espadat de 6 dels de Sants. L'aixecador 2 del Pilar, arribant ja a espatlles de la quarta. L'Enxaneta, esquenes del terç. Molt ben parat aquest Pilar, per cert, molt lleuger i amb opcions, evidentment, si algun dia poden, de pujar-lo damunt de la pinya, damunt del folre. Tram final de pujada de l'Enxaneta. Darrers compassos, moment delicat amb el de la moixilla, quan es corroca espatlles del penúltim membre d'aquest Pilar, genoll dret, el peu esquerre, la mà damunt del cap, es col·loca dret, aixecarà la mà, carrega el Pilar de 6, molt maco. Molt ben parat, molt ben defensat, la balançada enrere del Pilar, aviam si saben rectificar bé segons i terços. És el que abans els hi ha passat a Castellers de Terrassa, que no han pogut rectificar i se'ls hi ha balançat el castell enrere. Llavors se'ls hi ha trencat, però ells, els Castellers de Sants, han sabut parlar-lo molt bé i poden descarregar aquest Pilar de 6. Gran actuació, doncs, de la colla barcelonina. Després de completar el 5 de 8, el 3 de 9, el 2 de 8 i ara aquest Pilar de 6. Doncs així es clou la tanda de pilars després de veure les tres rondes completament netes, amb tots els castells descarregats, i a la tanda de pilars, tres pilars de 6, el que han descarregat ara els burinots i també minuts abans els minyons i el que han carregat els castellers de Terrassa. I ara els pilars finals, pilars al balcó, pilars de comiat de les colles locals. Ja veiem preparat el Pilar dels Minyons i d'aquí un moment veurem també els de Castellers de Terrassa com preparen segurament el seu Pilar. A dalt la balconada, membres de Minyons i de Castellers de Terrassa per recollir els enxanetes. La faixa per arribar al nivell, el balcó de l'Ajuntament de Terrassa és alt. Un cop hi hagi l'Enxaneta col·locat, caminaran les passes endavant i l'Enxaneta després s'agafarà la faixa perquè les tirin amunt per arribar fins a la sala de la balconada. Poden veure aquí com s'agafa la faixa, ben agafat, ben subjectat, i les tiren amunt. Ja està dalt el balcó.
La plaça reclama que també ho faci la nena que ocupava el quart pis. Mentre els Castellers de Terrassa també preparen el seu pilar balcó. Perspectiva des del balcó de l'Ajuntament de Terrassa. I aquí, com podem veure, doncs, estan esperant ja que m'ho tira el pilar per recollir l'enxaneta. Col·locant-se ja al quart del pilar. La quarta, en aquest cas. I l'enxaneta ja començant a remuntar per pujar al balcó. Doncs aquí tenen també com l'enxaneta accedeix al balcó de l'Ajuntament de Terrassa després de coronar el pilar 5. I amb això sí que acaba aquesta diada castellera. I ara serà el torn de buscar les valoracions dels caps de colla per saber què en pensen de com ha anat l'actuació. En què cas sí que la quarta ha pujat dalt, eh? Tenim amb nosaltres Emili Cortés, cap de colla. Suposo que ens diràs una mica el que acabes de dir ara amb la colla, no? Podries fer una valoració de com ha anat el dia? Suposo que molt bé, no? Sí, estem molt contents. Avui ens ha sortit tot com ens havia de sortir. Feia 12 anys que no portàvem a plaça el 3 de 8. L'hem pogut descarregar un altre cop al primer intent. Estem molt satisfets de com ha anat. Llàstima del pilar de 6. L'hem pogut només carregar. El 4 ha sigut una postal i, bueno, per lo de més, estem supercontents. No us heu fet mal, no, amb el pilar? No, bueno, només el 2 té una miqueta de mal al dit, però tot correcte. El 3 de 8 és la gran fita que heu aconseguit. Explica'm una mica a nivell de sensacions què representa això per a la colla. A veure, nosaltres el que vam plantejar a principi de temporada era assolir i garantitzar poder fer el 4 de 8 i el 3 de 8 el màxim de vegades possible. Això és un pas força endavant per a la colla. Clar, són 12 anys sense fer aquest castell, i aquí esperem, doncs, que tots aquests que veieu aquí darrere, doncs, segueixin tirant del carro com ho fem els demés i puguem assolir fites més importants aquest any. I a partir d'ara, què? Banda de la feina que se us presenta o que se us gira, què fareu a partir d'ara? Ara he treballat de cara al setembre, que hem de tornar a repetir aquesta actuació per l'avi, i a partir d'aquí, si la podem repetir dos o tres cops més, per diada, doncs, intentarem portar algun altre castell de 8 que sigui diferent aquests i ja veurem què passa. Una pregunta ja per curiositat. Què ha passat amb la primera torre de 7? L'enxaneta m'han dit que relliscava. M'han dit que relliscava, l'hem desmuntat i ja està. En el cas no ha passat res. No. Són coses que passen als castells i ja està. Moltes gràcies per atendre'ns. El pilar balcó dels Castellers de Terrassa, després de sentir les valoracions de l'Emili Cortés, el cap de colla dels Castellers de Terrassa, que comentava
satisfets que estan avui d'aquesta jornada castellera, en què han aconseguit, evidentment, la clàssica de 8 i carregar aquest pilar 6. L'any passat estaven, van poder descarregar i van poder celebrar descarregant. No sempre que es vol es pot assolir descarregar el pilar 6, més quan fa tan poc el temps. Segurament el descarregarà en més ocasions, però també hauran d'assumir que el pilar de vegades cau. Avui ha estat així, però l'han pogut portar a Festa Major i ha demostrat que aquesta temporada el tornen a tenir. L'any passat el van descarregar, aquest any... Doncs per acabar tenim el Pau Camprovín, el cap de colla dels Castellers de Sants, bueno, amb unes actuacions, igual que les colles locals, molt bones, suposo. Brutal, brutal. Realment una diada excepcional per les tres colles. Per nosaltres també una diada magnífica. El primer castell de nou que portàvem a plaça. L'hem tret al moment en què tota la colla se'l creia i estava madur a l'assaig per portar-lo, i s'ha demostrat, no? S'ha demostrat que el teníem molt bé, la gent confiada, i l'hem fet. El fet que hagueu pogut fer aquest 3 de 9 tan aviat, què representa això per la colla a partir d'ara? Home, representa un punt d'inflexió, no? Sempre estàvem acostumats a fer els castells de 9 a partir del setembre. Representa que, com a colles barcelonines o de la zona no tradicional, farem les vacances d'estiu i ens toca, si volem que no se'ns acumuli la feina per la segona part de temporada, fer-ho d'aquesta manera, i si pot ser agafar-ho com un hàbit ja, encarar un mes de juny molt fort per la nostra colla és molt important. Quina valoració em fas que en poc temps els Castellers de Sants us hagueu convertit en una colla tan important, no? Home, és una realitat de la feina feta, no? Realment hi ha molta gent que ha treballat per aquesta colla, no només a nivell tècnic, sinó a nivell social, per créixer, per fer barri, per fer ciutat també, i això s'ha notat, no? Tenim unes bases molt consolidades, una base molt sòlida de castellers que hi van a cada actuació, una base sòlida també de gent ocasional que ens ajuda molt en ocasions com aquesta a consolidar aquests castellots que tenim. Què t'emportes a la Festa Major de Terrassa? Home, una alegria immensa, no? I una satisfacció brutal. I agrair profundament als Castellers de Terrassa que ens hagin convidat, i agrair els minyons també a aquesta diada excepcional que hem tingut. Molt bé, gràcies Pau Camprovín per atendre'ns. I felicitats. Les paraules del Pau Camprovín, el cap de colla dels Castellers de Sants, després d'aconseguir aquesta brillant actuació en què han pogut portar el 3 de 9 en folre fins aquí a Terrassa. Sempre ho havien fet el novembre per la diada de minyons. Enguany han pogut avançar molt en el calendari i fer-ho ja a la Festa Major. Aigües de Terrassa patrocina els actes tradicionals i de cultura popular.